És 11 del matí, benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies, el corresponent al dia d'avui, que és dimecres 10 d'abril. Han passat 101 dies des que es va iniciar l'any i en queden 264 per a que finalitzi. Pel que fa al temps, el matí avui encara ha sigut una mica fresquet, no acaba de parar el vent del nord, el sol, però s'anirà imposant i al migdia i a primeres hores de la tarda les temperatures tornaran a pujar, situant-se ja avui en molts de punts al voltant dels 24-25 graus. Ara mateix tenim 16 graus a Tortosa, hi ha 17 graus a Amposta, a Gandesa tenen 14 graus, mentre que Móra d'Ebre hores d'ara tenen 15 graus. Pel que fa al santoral, entre altres, avui els sants que se celebren són Sant Africà, Sant Apoloni, Sant Beda, Sant Macari, Santa Matilde, Sant Paladi, Sant Pompeu, Sant Terenci i Sant Ezequiel, que va ser un sacerdot i profeta jueu exiliat a Babilònia. Les seves profecies avisaven de la destrucció imminent de Jerusalem. També va fer oracles sobre la condemnació de les nacions estrangeres i la restauració d'Israel. Els musulmans també el consideren igualment un profeta. La seva història es coneix només pels seus escrits profètics. Segons estos, fou elegit per Déu per dur a terme la seva labor, va tenir importants revelacions a través de visions. Es dedueix que Ezequiel va néixer aproximadament l'any 622 abans de Crist. Exercia el seu ministeri profètic enmig dels israelites captius a Babilònia, on emetia aquestes profecies, bé oralment o també mitjançant accions simbòliques o per mitjà de l'escriptura. Més tard va reunir totes les seues prediccions formant un llibre que fou anomenat el llibre d'Ezequiel o profecia d'Ezequiel i que conté dos classes de profecies, una d'amenaces i unes altres de promeses messiàniques. Pel que fa al Dia Mundial, avui es commemora el Dia Mundial de la Síndrome de West i el Dia Internacional de l'Homeopatia. Els productes homeopàtics es venen a més de 80 països i compten amb més de 300 milions de pacients. Inclús hi ha metges tradicionalistes que recepten aquest tipus de medicaments. Tot i que existeixen detractors, els metges homeòpates han assenyalat que els medicaments homeopàtics són efectius, sempre hi haurà medicaments disponibles per a tots els pacients i cada medicament s'elabora de forma personalitzada i afavoreixen l'autocura dels pacients. El seu creador, a finals del segle XVIII, fou el metge alemany Samuel Hahnemann. També pel que fa a les efemèrides, dir-los que un 10 d'abril de l'any 1919 moria durant una emboscada el revolucionari mexicà Emiliano Zapata. També, en este cas, un 10 d'abril de l'any 1970, Paul McCartney feia públic que deixava els Beatles i que la banda de rock britànica se separava. Un 10 d'abril de l'any 1998, els partidaris nord-irlandesos arribaven a un acord de pau a l'Ulster que posava fi a més de 30 anys de violència. També tal dia com avui, però de l'any 2003, les companyies British Airways i Air France anunciaven la retirada del Concorde. I l'any 2010, el president de Polònia, Lech Kaczynski, i unes altres 96 persones morien en un accident aeri a l'aeroport rus de Smolensk. I finalment destacarem que un 10 d'abril de l'any 2018, el fundador de Facebook, Mark Zuckerberg, assumia tota la culpa davant del Senat dels Estats Units en el cas de l'abús de Cambridge Analytics, que va utilitzar dades dels usuaris per a la campanya electoral de Donald Trump. Fet ja este repàs a les efemèrides, comencem l'Ebre al dia. Comencem ja el repàs del que avui serà notícia aquí a les Terres de l'Ebre amb les connexions que habitualment duem a terme. La primera, ja ho saben, és a deltacat.cat, on hi ha les nostres companyes Diana Mari, Leonor Bertomeu. Leonor, bon dia.
Hola, Josep, molt bon dia. Avui pel que fa a l'actualitat a Delta.cat els estem explicant, bueno, ahir es va presentar les jornades gastronòmiques del Pop que tindran lloc a Deltebre a partir de demà i fins al pròxim dia 21 d'abril. Cal dir que el Pop Roquer és un dels productes estrella de la Confraria de Pescadors de Sant Joan de Deltebre que cada any captura entre 20 i 24 tones d'este producte. En aquestes primeres jornades gastronòmiques de l'any a Deltebre hi participaran un total de 21 restaurants. A més, donen el tret de sortida a este cicle gastronòmic que al llarg de l'any comptarà amb diferents jornades dedicades als diferents productes de qualitat del nostre territori, del Delta de l'Ebre, de Deltebre, com és l'arròs, el musclo, l'ostra o l'ànec. A més, avui també una de les notícies destacades del dia és que el jove de Deltebre, Joaquim de la Cruz, ha estat inclòs per la prestigiosa revista financera Forbes a la llista dels joves més influents d'Europa, més joves de 30 anys. Ha estat escollit, ja que és CEO i cofundador de l'empresa Flanks, una empresa financera que doncs, ofereix solucions financeres per a grans patrimonis. Per tant, esta bona notícia, Joaquim de la Cruz, que ha estat inclòs com els joves més influents d'Europa en esta llista de la revista Forbes. D'altra banda, pel que fa a l'actualitat d'avui, fa uns minuts ha acabat el recapte. Avui Diana Mar ha pogut parlar, per una banda, amb Marcela Otamendi, pagesa i membre d'esta cooperativa de dones arrosseres del Delta de l'Ebre, i és que just dilluns estava al Palau de Pedralbes de Barcelona, on es presentava o es feia els actes previs de la Regió Mundial de la Gastronomia l'any 2025, que es farà a Catalunya. Han parlat de la producció arrossera, de la importància també del sector primari, no?, en la gastronomia del nostre país. I, d'altra banda, també Diana Mar ha pogut parlar avui amb Jaume Pardo, que és el vicepresident de l'Associació Cultural Tempo. De teatre, ho faran amb l'obra Sense apuntador del grup Amalgama Teatre de Barcelona. Per tant, Sant Jaume de Meja, que inicia unes noves jornades de teatre amateur just este dissabte. El recapte, ja saben, poden recuperar totes les entrevistes a la nostra web, deltacat.cat, i també a les reemissions de Canal T24. I pel que fa al dia Terres de l'Ebre, avui parlarem de literatura, entrevistarem la guanyadora del Premi de Narrativa dels Terra de Fang, Marta Sanz, que amb l'obra Isòsceles va guanyar aquests premis literaris. S'han publicat ara per Onada Edicions i just este cap de setmana se farà la presentació literària a Deltebre. Per tant, avui la nostra convidada, Marta Sanz. Les activitats de cara a Sant Jordi que no paren i que ja comencen a fer bullir l'olla, com se sol dir, amb moltes presentacions de llibres i també de diferents actes culturals que s'estan preparant ja per a la diada del dia 23. Enhor, moltíssimes gràcies. Fins demà. Hasta demà, adéu. I ara nosaltres continuem amb el repàs dels arguments que s'estan preparant per a l'Ebre Notícies de les 3 i mitja de la tarda, Dani Camacho. Sí, començarem avui parlant de les llistes electorals ja del dia 12 de maig, ja que avui el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya ja ha presentat aquestes llistes i esbrinarem quins noms dels que ja sabíem i dels que avui hem sabut quins noms ebrencs van a les llistes. I justament avui també Esquerra Republicana presenta la seva candidatura a Tarragona i també tots els membres ebrencs que van a les llistes de Tarragona ho fa avui amb una roda de premsa al Parador de Tortosa. També repassarem l'incendi d'ahir que va afectar el terme municipal del Perelló, que segons bombers ja ha estat controlat durant esta nit i ara se mantenen al lloc per evitar revifalles. També repassarem que el Consorci d'Aigües de Tarragona ha instal·lat la primera planta fotovoltaica més gran del sector del tractament i del transport d'aigua de tot l'estat. Ha estat a Tarragona. També, ràpidament, repassarem a l'apartat de cultura la presentació del 14è Festival de Cultura Popular de Tortosa que organitza Gaiters de l'Aguilot amb el suport de l'Ajuntament de Tortosa. Uns quants dels arguments que avui podran veure tots vostès a partir de les 3 i mitja a l'Ebre Notícies. Si et sembla, Dani Camacho, repassem també els principals titulars de la premsa a hores d'ara, comencem pels digitals. Sí, a hores d'ara, l'ebredigital.cat titula més de notícia. L'oferta de la direcció de la Festa del Renaixement i de la Cinta recau en l'únic sol·licitant presentat, que és Jordi Príncep. Més notícies, com diem, ja s'ha estabilitzat i també s'ha controlat l'incendi forestal del Perelló, que ahir afectava en este terme municipal a causa de la crema d'un vehicle i que va acabar afectant el terreny forestal. Més notícies. Ah, per cert, aquí podem
diem que avui, el dia oficial de la Generalitat de Catalunya, ja han sortit les llistes oficials de les eleccions del 12 de maig, aquí a Ebre Digital poden consultar les 19 llistes que se presenten a les eleccions a la circumscripció de Tarragona. Més notícies. El setmanari L'Ebre destaca la pèrdua de Victòria Campos. Va morir ahir a la tarda. Tot un referent de l'esquerra tortosina. Moltes personalitats de la política de Tortosa s'han sumat a les mostres de condol. Des d'aquí, des de Canal Trans L'Ebre, també ens sumem a les mostres de condol als amics i familiars de Victòria Campos, referent. Filla de Campos Terré, justament el periodista afusellat l'any 39 per Franco, i una dona que sempre va militar en partits d'esquerra, va començar el PSUC i ja feia uns quants anys que estava, en aquest cas, al PSC. Més notícies. Junts per Tortosa demana un ple extraordinari per parlar de la gestió de l'Hospital de Jesús. I també repassem que Arròs Montsià revoluciona el sector agroalimentari de la sostenibilitat amb el llançament d'un tàper fet de clofolla d'arròs. Anem ara a Imaginar Ràdio. El Copate presenta les jornades de paisatge i vins de les Terres de l'Ebre, juntament també amb el Departament d'Acció Climàtica. I acabem amb aquesta notícia. Liciten per 13 milions d'euros la restauració de 8 paradors de turisme històrics, entre els quals el de Tortosa. Anem al quios. Comencem per La Vanguardia, que titula «Els bancs enfilen una rebaixa en la remuneració dels dipòsits». La rendibilitat disminueix del 2,6% de l'any passat al 2,3%, xifres molt inferiors a la mitjana de la zona euro. El periódico, per la seva banda, Europa obre la porta a sancionar els països per la inacció climàtica. Estrasburg condemna Suïssa per vulnerar els drets humans al no frenar l'escalfament global. El diari Ara, per la seva banda, un de cada tres visats d'or s'ha donat per la compra d'un habitatge a Barcelona. Diu el diari Ara que la mesura qüestionada per la Unió Europea i que ara s'anul·larà exigia una inversió mínima a mig milió. El diari de Tarragona, podem veure aquí la fotografia d'aquest incendi que va afectar, com diem, ahir al Perelló. El foc en un cotxe provoca al Perelló el primer incendi de la temporada, una temporada que comença molt d'hora realment. I acabem amb el diari El País. Tot el Congrés, tret de Vox, dona suport a debatre una regularització d'immigrants. Molt bé, Dani, moltes gràcies. Després repassarem les xarxes. Molt bé, fins ara. Nosaltres el que fem ara és començar ja a parlar-los d'algunes de les notícies que acabem de sentir, com per exemple la d'este incendi forestal, que en total ha cremat 2,5 hectàrees al terme municipal del Perelló. El foc se va declarar arran de l'incendi d'un vehicle que va cremar totalment i que va fer que el foc es propagués per la massa forestal pròxima, entre els barrancs de Mas Bermejo i de Baixes. L'incendi es va declarar al voltant de 4:45 de la tarda i es va donar per estabilitzat poc després de les 8 del vespre. Ara, com dèiem, ja està controlat. Els bombers van destinar fins a 90 efectius i van arribar a treballar 27 dotacions terrestres i 3 d'aèries, que van centrar els esforços en el flanc dret del foc, que era el que tenia més potencial propagador, concretament d'unes 6 hectàrees, segons que havien determinat els agents rurals. Per la nit es va mantenir un dispositiu amb 10 camions d'aigua i 7 vehicles lleugers i de coordinació. Les flames van evolucionar favorablement, tot i el vent que bufava a la zona. El mestral va dirigir el foc cap a camps d'oliveres, fet que va afavorir la seva extinció. Veient la columna de fum com ha evolucionat i això, sembla que serà un incendi de fàcil control, encara que bé, s'ha de ser precavut, doncs, atenent a les condicions meteorològiques que tenim, en este fort vent, però bueno, sí que és veritat que sí que bufa fort el vent, però està empenyent el foc cap a les zones de cultiu, i això també és més esperançador a l'hora d'una extinció prou ràpida. Més temes. El diari oficial de la Unió Europea ha publicat este dimarts la licitació de les obres de conservació i posada en valor de 8 paradors nacionals, entre els quals se troba el parador de Tortosa. Les obres van a càrrec dels fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència del Govern d'Espanya, finançat amb fons europeus Next Generation. Pel que fa al Castell de la Suda, les obres preveuen la restauració de les galeries de la Suda i el bastió nord del parador de Tortosa per 4.300.000 euros. El seu condicionament permet habilitar el pas completament, que fins ara estava amenaçat en diversos trams per despreniments. De fet, les galeries arribaven a connectar fins a la catedral en època medieval. I el Consorci d'Aigües de Tarragona ha estrenat este dimarts una nova instal·lació fotovoltaica a la seva seu de Constantí.
Són un total de 1.902 panells que proveiran un 17,7% de l'energia consumida en aquest equipament. Aquesta és la primera fase d'un projecte que el CAT fa de la mà d'Endesa, que ha assumit els 5.600.000 euros del cost i que en farà el manteniment per un període de 10 anys. La segona fase es durà a terme a les instal·lacions de l'Ampolla, on al setembre està previst posar en marxa 6.600 plaques solars més. Passa endavant del Consorci d'Aigües de Tarragona per avançar en la transició verda. El CAT tindrà la planta fotovoltaica sobre dipòsits d'aigua més gran del sector a tot l'estat, en un projecte que ha començat per instal·lar prop de 2.000 panells solars sobre les instal·lacions centrals a Tarragona. Situades al terme de Constantí, generaran així gairebé una cinquena part de l'energia que consumeixen les instal·lacions i s'evitarà l'emissió de 400 tones de diòxid de carboni a l'any. El binomi aigua, energia, en aquest cas energia solar, jo crec que és un binomi d'èxit per a posar-lo en valor. Com saben, els processos de potabilització de l'aigua estan associats a un gran consum energètic i d'alguna manera que quede clar que el CAT té un compromís que, com deia al principi, no és d'avui, sinó que, per exemple, tota l'energia verda del CAT és energia verda. Aquesta primera fase la seguirà una segona que establirà més de 6.000 mòduls solars a l'estació de tractament d'aigua potable de l'Ampolla i així s'arribarà a abastar una desena part de l'energia que el CAT consumeix i que l'acosten a l'objectiu d'arribar al 15% d'autoconsum verd fixat pel 2026. Energies renovables properes als llocs de consum, no? Per tant, ho visibilitzem en el nostre dia a dia, la importància de generar el més proper al consum, també el cost, no? Poder estalviar, dependre d'energies d'altres països, de tercers països, per tant, deixar de consumir combustibles fòssils. Endesa és la companyia que ha assumit els 5,6 milions de la instal·lació i el manteniment de les dues plantes i el consorci n'anirà retornant el cost a través de la factura en un contracte que durarà 10 anys. Que el Consorci d'Aigües de Tarragona ha sigut pioner en desenvolupar un model, una licitació de col·laboració per trobar un soci energètic que els pugui acompanyar en el procés de descarbonització. Des del CAT exploren ja noves vies per ampliar la producció d'energia verda per a l'autoconsum. En una fase preliminar d'anàlisi ja tenen sota el punt de mira els canals de reg. Més qüestions. El COPATE i el Departament d'Acció Climàtica organitzaran les primeres jornades Paisatge i Vins a Terres de l'Ebre de la Reserva de la Biosfera. Les experiències programades combinaran maridatge de vins amb productes de la biosfera amb visites a espais naturals destacats. Es faran els dissabtes, que queden, del mes d'abril, i el primer dissabte del mes de maig. Un total de 4 experiències en les que podran participar fins a 50 persones com a màxim en cadascuna. La primera es farà a un celler de Gandesa, la segona entre oliveres mil·lenàries a Godall, la tercera a les Muscleres i l'última serà a Miravet. Les entrades ja estan a la venda al web del COPATE i el preu és de 10 euros. L'import anirà destinat íntegrament al projecte EMMA d'investigació del càncer de mama. Esperem que siguin unes jornades, siguin un èxit i continuen ajudant a conèixer la marca Reserva Biosfera, fent que el territori cada vegada se la faci més seua. Això és un conjunt d'activitats i d'actuacions que s'han impulsat gràcies a aquesta ajuda del Departament d'Acció Climàtica i que en les properes setmanes també es presentaran en l'objectiu, com dic, de donar a conèixer la marca Reserva Biosfera a nivell d'usuaris, a nivell de promotors i també a nivell de tots els pobles, els 52 pobles que formen part de la reserva. L'espai Joan Moreira de Tortosa acollirà el divendres de les 10 del matí a les 9 de la nit la 7a edició de la Marató de Donants de Sang. Sota el lema "Fer-ho entre tots és molt nostre", esta edició vol posar la mirada en el gest de donar com un acte d'altruisme col·lectiu que uneix donants i receptors en un mateix objectiu. La posada en marxa de la Marató de Donants de Sang de Tortosa pretén aconseguir remuntar les donacions després dels festius de Setmana Santa. De fet, des de l'organització s'han posat el repte d'arribar a les 500 donacions. Enguany, el lema de la Marató és "Lo goig és donar-ne",
fer-ho entre tots és molt nostre. Estem parlant d'un acte altruista, col·lectiu, i per tant també estic convençut que un any més els tortosins i tortosines respondran a aquesta crida que fem de manera conjunta des de l'Ajuntament i des del Banc de Sang, perquè, com ja hem demostrat moltes vegades, Tortosa som una ciutat solidària. Sortim d'una època de Setmana Santa, són èpoques Setmana Santa, estius, Nadals, que sempre el Banc de Sang ens fan patir, i bé, després de Setmana Santa també tenim les reserves una mica baixetes, estem a 5 dies de donació, quan a nosaltres ens agrada estar entre 8 i 10, i segur que aquesta marató servirà per poder incrementar aquestes reserves. Penseu que hi ha molta gent que està pendent d'esta sang, com ha dit la doctora Vilanova, necessiten esta sang. Si no la tenim, ja sabeu el que passa, el que ve detrás per a aquestes persones, malauradament. Per tant, no ho hem de permetre perquè sabem, som solidaris. I avui acabarem recordant-los que fins a 21 restaurants de Deltebre participaran en les primeres jornades gastronòmiques del Polp des d'este dijous i fins al 21 d'abril. Així, l'Ajuntament de Deltebre i l'associació FECOTUR volen donar el tret de sortida al cicle anual de gastronomia, que també comptarà amb jornades dedicades a l'arròs, al musclo, a l'ostra i a l'ànec. Concretament, les del polp s'engloben sota el nom de Polp Rock. Des del consistori, la confraria de pescadors de Sant Joan han destacat que este és un dels productes estrella que es pesquen al municipi. Al seu torn, l'alcalde de la població, Lluís Soler, ha destacat la feina dels pescadors i ha exigit a les administracions competents el dragatge i la senyalització de la bocana del riu Ebre, ja que de vegades pot perillar la vida dels mateixos pescadors. El polp és un producte que en el moment que ens vam posar en contacte amb la cofradia i el seu secretari ens el va suggerir com un producte molt de la nostra cofradia i molt identitari. Tanmateix, un producte que la presidenta de FECOTUR i bona coneixedora del sector de la restauració va veure totalment en bons ulls el seu potencial. Tant és així que el polp surt en un eslògan molt potent, Polp Rock, i una acollida per part dels restauradors espectacular. Deltebre és de les poblacions que més polp ven dins de lo que és la província de Tarragona i dins de les Terres de l'Ebre, amb unes captures anuals entre 20 i 24 tonelades de polp que subministrem al mercat. Tindre les garanties de no jugar-se la vida cada dia que surten al mar en una bocana que es tanca, en una bocana que cada adversitat meteorològica se tanca i que fa que moltes vegades o no puguen sortir a treballar i, per tant, ficant fragilitat a la seva economia familiar, o que també, com passa moltes vegades, surten per la necessitat de treballar en tot el perill que això representa. Arriba ja l'hora de donar un cop d'ull als posts més destacats que hem vist a la xarxa social X. Dani Camacho. Avui, Josep, tornem a parlar de trens, com cada dia, bueno, perquè sempre hi ha problemes. Avui ens ho apropa la periodista Sara Sanz. Diu: vergonya diària de l'R16. El tren de les 8:50 de Tarragona surt a les 9:27, per tant, bastant de retras durant este matí, amb només 3 vagons. Diu que ningú pot seure i que gent que no pot ni entrar al tren. Ja veuen a la fotografia, realment molta gent de peu per anar a Barcelona, un trajecte de més d'una hora tot de peu i realment quasi com a sardines. Una imatge que se repeteix molts diumenges, però també entre setmana trens que es dirigeixen a primeres hores cap a la capital catalana. Com diu ella, vergonya diària. Sí, és vergonya diària, realment. Bé, canviant de tema, com ja hem repassat abans el repàs de premsa, ens ha deixat Victòria Campos. Doncs bé, des del PSC, Víctor Grau diu que lamenten molt la pèrdua de Victòria Campos, activista històrica del PSUC i del PSC a Tortosa. Diu que ens deixa una gran referent en la defensa dels valors democràtics i la justícia social. I també li envia una forta abraçada a la seva família, amigues i amics. I acabem amb aquesta publicació de Lluís Soler, l'alcalde de Deltebre, on diu que estan orgullosos de saber que Quim de la Cruz, qui va ser convidat d'honor dels 46 anys de Deltebre este 2023, ha estat seleccionat per la revista Forbes com un dels 30 joves europeus més rellevants en l'àmbit de les finances amb el seu projecte Flancs. Realment, bastant d'orgull d'este jove que ha estat a la llista Forbes. Com diríem, un crac. Sí, sí, realment sí. Eric Camacho, moltes gràcies. Gràcies, fins demà. Nosaltres ara fem una aturada publicitària. Hem tornat dintre de l'espai de l'entrevista. Avui parlarem amb la senyora Pepa Martín.
presidenta de l'Associació del Parkinson a les Terres de l'Ebre. Temps ja per a l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Demà se celebra el Dia Mundial del Parkinson i per aquest motiu, en l'entrevista d'avui, volem parlar amb la senyora Pepa Martín, que és la presidenta de l'Associació del Parkinson a les Terres de l'Ebre. Senyora Martín, ben tornada. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per rebre'm, sempre. Senyora Martín, diem que demà és el Dia Mundial del Parkinson. Demà segurament en tornarem a parlar, però segurament que hauríem de parlar no només un dia, sinó que hauríem de parlar els 365 dies de l'any, no? Sí, perquè és una malaltia que, com bé diu la paraula neurodegenerativa, és permanent i amb la qual la patim tots i cada un dels dies de l'any. El Parkinson és la segona patologia neurodegenerativa amb més incidència, més prevalent, després de l'Alzheimer. Les persones que conviviu dia a dia amb el Parkinson, tot i que els avenços són molt lents, suposo que deveu tenir dipositades moltes esperances en la investigació i en els assajos clínics. Esperances en tenim moltes, el que passa que la realitat és una altra. S'està fent, no sabem si s'està fent molt o poc, però els resultats són mínims i llavors la nostra previsió de que a curt plaç això tindrà possibilitats de cura la veiem a molt llarg plaç. No obstant, suposo que també hem de deixar un missatge de positivitat, no? Sí, evidentment. Jo sempre proclamo la positivitat davant d'aquesta malaltia perquè amb la negativitat no arribem enlloc. Llavors, tot i que la sintomatologia són bastant impossibilitats, doncs el que intentem fer és que realment el dia a dia sigui bonic i sigui agradable per tothom. Per això tot el que estem fent des de l'associació és dedicat únic i exclusivament per això. Ara parlarem de les activitats i de les teràpies que feu a l'associació. No obstant, alguna vegada havíem comentat que possiblement en aquest cas, des dels familiars i els malalts de Parkinson, heu reclamat més recolzament o més suport de les administracions per tal de dur a terme o bé aquestes teràpies o bé que s'incrementi també la investigació. A veure, jo és una reivindicació que vinc fent fa molt de temps. És a dir, una de les teràpies que fem a l'associació, que és bàsicament per ajudar a la malaltia, volem que, o considerem que no som nosaltres qui l'hauria de fer. Això ho hauria de fer la Seguretat Social. I la fem nosaltres perquè no hi ha ningú que les faci. La Seguretat Social fa poques coses per temps molt limitat i llavors la gent es troba molt penjada. Llavors, les teràpies que fem són per ajudar a la malaltia que sigui el més portable possible. I això considerem que hauria de ser una lluita que hauria de portar directament a la Seguretat Social. Per tant, senyora Martín, quina és la importància, podem dir, que organitzacions com ara la vostra tenen per recolzar els pacients i els familiars i també per a totes aquestes activitats i teràpies que dueu a terme? Nosaltres, des de l'associació, fem la logopèdia, que és molt important pel tema de la parla i de la deglució. Tenim el fisioterapeuta, que ens fa fer gimnàstiques per realment millorar la mobilitat.
tenim la psicòloga que dona un suport molt important dins de les tècniques que s'apliquen per aquesta malaltia. I després tenim la musicoteràpia, que també dona molt bons resultats dintre del Parkinson. I ara hem introduït una nova modalitat, que és el tennis de taula, que arrel el congrés que va haver de Parkinson mundial a Barcelona l'any passat, doncs ens van ensenyar i ens van demostrar que el tennis de taula és una bona teràpia per a tots aquests malalts que el practiquen. I ara ho hem posat en marxa tant a Tortosa com a la Ràpita i estem tots molt contents i molt engrescats amb aquesta nova teràpia que estem fent. Ara en parlarem d'aquesta nova teràpia i també de les altres que esteu duent a terme, però abans volia fer una pregunta, perquè a banda de la teràpia, des de l'associació, també feu tallers, també feu xerrades, conferències, després ne parlarem d'alguna. Tot això vol dir que si no rebeu suport de les administracions, bàsicament se costeja, se paga, des de la mateixa associació, no? Exacte. Nosaltres rebem alguna ajuda per part de diferents entitats oficials, com pot ser la Diputació o alguna ajuda dels consells comarcals, però bàsicament no és suficient com per fer totes les coses que volem portar a terme. Ara mateix esteu fent teràpies a Tortosa i també a la Ràpita. En alguna ocasió que n'havíem parlat, me comentàveu que també teníeu la possibilitat, o estàveu treballant, per tal d'oferir també teràpies a altres municipis, com per exemple a l'Ametlla de Mar. Com ho teniu, això? L'Ametlla de Mar és un lloc molt, molt proper, perquè ja tenim el local, tenim que acabar de lligar el tema dels professionals i ja tenim un grup de malalts interessats en fer-les. Vull dir que probablement entre un mes, dos mesos, ja les podrem posar en marxa. Per tant, bones notícies també, en aquest cas, per a la Cala, per a la població marinera del Baix Ebre, que també, a partir d'això, en un parell de mesos com a molt, ja podran gaudir dels serveis que ofereix l'associació Parkinson Terres de l'Ebre. Esteu pendents també d'Amposta. No sé com ho teniu, Amposta. Doncs mira, Amposta vam fer una campanya molt important l'any passat i no la devíem fer prou bé perquè no ha donat els resultats que volíem. Ara estem tornant a engegar, juntament amb l'Ajuntament que ens està ajudant, a veure si aconseguim que realment els malalts de Parkinson que hi ha a Amposta doncs diguin que volen fer les teràpies i posar-nos mans a l'obra. Vull dir, tot dependrà de la gent que vulgui fer-les i s'adrecin nosaltres per dins-ho, no? I llavors pot ser bastant ràpid, perquè l'Ajuntament ens proporciona el local també. Vull dir que tot dependrà de que la gent d'Amposta pensi que realment és molt important fer aquestes teràpies i ens ho digui. Per tant, tenim la Ràpita, tenim Tortosa, properament ja estireu també a l'Ametlla de Mar, en un mes i mig, dos mesos. Està la cosa a veure si acaba de quallar a Amposta. Ara mateix, quanta gent sou a l'associació? Quants d'associats hi ha, tant d'afectats pel Parkinson com també de familiars? I no sé si podies fer unes dades, si les coneixeu, del conjunt global de les Terres de l'Ebre, quantes persones podíem estar parlant? Mira, en l'associació en aquest moment tenim 120 socis. Segons unes estadístiques que ens van donar en el 2013, perquè això és un dels temes que jo no acabo de comprendre, que la nostra associació no pugui disposar a través de salut, que no ens pugui dir quin nombre de malalts hi ha a cada població. Tenim un llistat del 2013 i a les Terres de l'Ebre hi havia unes 500 persones. Suposem que ara el número és bastant més elevat perquè abans no estava tan controlat aquest tema, perquè ara ens trobem que cada vegada hi ha gent més jove
I llavors doncs, el pujar la població jove s'està doncs, incrementant bastant el nombre d'afectats. Però estem parlant d'uns 500 a totes les Terres de l'Ebre. Per tant, en unes dades de fa 10 anys, que són les últimes que vosaltres heu pogut accedir lliurement, fa 10 anys hi havia 500 persones afectades a les Terres de l'Ebre. Avui en dia segurament seran unes quantes més i vosaltres teniu 120 socis. I ara sí, senyora Martín, si li sembla, volíem parlar d'algunes d'aquestes teràpies que esteu duent a terme. Me comentaves que l'última ha sigut una teràpia que consisteix en jugar al tennis de taula, que estem veient algunes imatges. Com és que heu posat esta teràpia? I me sembla que fins i tot esteu fent campionats, no? Doncs mira, sí, la veritat és que la gent està molt engrescada. Aquestes imatges que estem veient és del Congrés Mundial de Parkinson que va haver l'any passat a Barcelona. I aquí ens vam presentar que altres països, als Estats Units, a Canadà, ja fa temps que ho estan practicant i els resultats que tenen són molt òptims. Llavors, quan vam tornar al Congrés, vam fer el sondeig i la gent va dir que sí, vam comprar taules pels dos llocs i vam buscar un professional de tennis de taula perquè ens ensenyés una mica com ho havíem de fer, no? I ara va haver el primer concurs de tennis de taula a Reus, aquí a Catalunya, i ens vam animar i vam anar, tot i que anàvem bastant peixos, però bueno, ens ho vam passar molt bé i va estar molt interessant. I ara se celebra a tota Espanya el primer torneig de tennis de taula de Parkinson i nosaltres no hi hem anat perquè estem encara una miqueta bé, però sabem de gent d'altres poblacions que s'han posat d'acord i han anat i la veritat és que estem tots molt animats i engrescats amb aquest tema perquè ens va molt bé, de veritat. L'important és que se ho passen bé, però a més també que és una teràpia que pot ajudar, no? que pot donar uns beneficis a la gent, en aquest cas, que practica el tennis de taula, que, com vostè deia, ja sembla que s'està duent a terme a diversos països de tot el món. Les teràpies i els serveis que oferiu, esteu parlant abans, per exemple, dels serveis de psicologia, o en fi, tot el que oferiu, ho oferiu a les dos seus, ho oferiu a la Ràpita, ho oferiu a Tortosa i, per tant, també ho oferireu a l'Ametlla de Mar? Tot el que fa un centre serà en tots. Farem el mateix. També ja tenim pensada la taula de ping-pong per l'Ametlla quan comencem i per suposat en posta el mateix. Fa uns mesos, una altra conversa que vam poder mantenir amb vostè, ens parlava d'un projecte molt interessant que es diu Parkinson a l'escola. Ja porta uns mesos duent-lo a terme i en aquest interval de temps, per tant, ja es pot fer una mica de valoració en perspectiva. Com està anant aquest projecte i en què consisteix el Parkinson a l'escola? Mira, aquest projecte va començar en el temps de la pandèmia. Un grup de persones que tenim Parkinson de Barcelona, jo em vaig curar no sé exactament encara com, i bueno, vam començar a pensar què era el que podíem fer per fer difusió de la malaltia. Després de moltes converses vam arribar a la conclusió de que podríem arribar als nens de les escoles perquè portessin el missatge a casa seva, que era una manera d'expandir el missatge. No? Llavors vam estar treballant amb una terapeuta ocupacional que ens va ajudar moltíssim i vam fer tot un projecte en el que anem a l'escola amb els nens de 5è i de 6è, els expliquem què és la malaltia del Parkinson i llavors els fem una mena de joc tipus gincama on els nens fan unes proves perquè sentin el mateix que sentim nosaltres. És a dir, la sintomatologia, les més comuns que nosaltres tenim, que la sentin els nens perquè sàpiguen el que representa tenir-la. No?
I la veritat és que aquí ja hem anat a 12 escoles de diferents municipis. La resposta dels nens és immillorable. La veritat és que és... els mestres em fan creus de lo atents que estan i l'atenció que hi posen. I després el que rebem al final de tot és increïble. Pensa que quan acaben de fer les proves i ens expliquen què és el que han sentit, acabem tots amb una abraçada que és per viure-ho. I la veritat és que els mestres a totes les escoles ens han felicitat perquè mai s'havien trobat que els nens posessin tanta atenció i tanta estima a el que nosaltres els hi presentem. Estem molt, molt i molt satisfets del que estem fent aquí a les Terres de l'Ebre. Penseu que a Barcelona s'està fent amb menys mesura que nosaltres, que nosaltres hi posem molt d'esforç per fer més escoles a mesura que ens les van demanar, però que és en un territori de tot l'estat que s'està fent això. I dic que les Terres de l'Ebre jo considero que és una privilegiada en aquest sentit. Una experiència pionera, podem dir, a Catalunya i a tot l'Estat, que també s'ha duent a terme aquí, a les Terres de l'Ebre. I veig que, pel que vostè m'està explicant, l'acceptació entre els docents, entre els professors i professores, i entre xiquets i xiquetes, està sent molt bona. Tenen previst anar a més escoles? Sí, sí, tenim l'agenda plena del curs. Ara... tenim que tornar a... El bo és que a les escoles que vam anar l'any passat, els nens que han passat de quart a cinquè, doncs clar, volen que els hi fem també, amb la qual cosa hem començat a repetir escoles. Això vol dir que realment els hi ha agradat i els hi ha arribat. I entrant en la recta final d'esta entrevista, senyora Martín, bé, començàvem dient que demà, dia 11, es commemora el Dia Mundial del Parkinson. Vostès també han previst, han preparat alguna activitat, com me sembla que hi ha una taula rodona demà a la Ràpita on participarà el prestigiós neuròleg, el doctor Zaragoza. Exacte, sí. Bé, nosaltres cada any pel Dia Mundial del Parkinson hem intentat fer diferents activitats. Aquest any el festival que normalment fèiem de Donant veu al Parkinson, on venien intèrprets molt coneguts aquí a les Terres de l'Ebre, ha sigut impossible perquè tots tenien compromisos i bueno, ho hem aplaçat, no sabem quan ho farem, però estem pendents de poder-ho fer. I llavors des de la Regidoria de Salut de l'Ajuntament ens van oferir fer la taula rodona i nosaltres vam estar encantats de poder-ho fer amb el doctor Saragossa, que col·laborem molt amb l'Hospital Verge de la Cinta. Només un detall, me sembla que és a l'Església Nova, sabem l'hora? A les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda, per tant, demà, dia 11, a les 6 de la tarda, a l'Església Nova de la Ràpita, taula rodona, en què participarà el doctor Zaragoza, dintre d'aquests actes preparats per a commemorar el Dia Mundial del Parkinson. I ja finalment, per acabar, si alguna persona que ens està veient, sempre és bo saber que algun familiar, algun afectat de Parkinson vulgui entrar a formar part de la seva associació, quines són les vies, quins són els canals en els quals pot adreçar-se a vostès? Mira, a Tortosa estem a les escoles del temple, a la plaça del Manel Tobias, em sembla que és. Disculpeu-me, que sempre m'embolico amb els noms. Després, a la Ràpita, ho estem fent en el casal d'activitats que té l'Ajuntament, i allà es poden adreçar també. I si no, doncs, per la via internet, buscant Parkinson Terres de l'Ebre, doncs trobareu la pàgina i us podeu posar en contacte amb nosaltres. Per tant, diverses vies, tant presencial, sigui a la Ràpita, sigui a Tortosa, com també a internet. Al cercador cal posar
Parkinson Terres de l'Ebre, i segur que allí ja surt l'adreça o el contacte de la entitat. Senyora Pepa Martín, com sempre, un plaer parlar amb vostè i que ens expliqui aquestes activitats que estan duent a terme. I és veritat que solem parlar, en aquest cas del Parkinson, quan s'apropa la data de l'11 d'abril, quan en realitat segurament hauríem de fer més cas al llarg de tot l'any. En tot cas, que tinguin una bona taula rodona i que tinguin un bon dia internacional o un bon dia mundial del Parkinson. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per donar-me veu sempre que ho he demanat i ho he necessitat. Moltíssimes gràcies. Un plaer, ja ho sap. I a tots vostès, com cada dia, només ens resta agrair-los l'atenció que ens han dispensat i recordar-los que tornarem demà amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre.